Hola, soc Cimer Valenciana i avui estem amb una nova píndola, aquesta vegada de configuracions. O com poder streamejar des de zero, o mare meua la que mos espera. Però no patiu, perquè anem a intentar fer-ho de la manera més senzilla i ja veureu que no patireu molt ni agarrareu molta mania a l'OBS, sinó que després l'estimareu i serà com muntar en bicicleta. Pim, pau. Configuració automàtica. Anem a la barra de diferents opcions que té l'OBS dalt de tot, que vos hem ensenyat anteriorment. Anem a ferramentes i la primera opció és assistent de configuració automàtica. Anem a veure el petit pas a pas perquè veureu que és molt senzill. Comencem amb per a què anem a optimitzar el nostre OBS. En aquest cas ho farem per a la retransmissió, la gravació secundària. Vale? A punt. Això podrem entrar ací totes les vegades que vulguem per a configurar el nostre perfil, per exemple, i deixar-ho preparat per si volem que aquest perfil sigui de gravacions o aquest perfil sigui de streaming. Com podeu veure, ens diu que determinarà la millor configuració basada en les especificacions del nostre ordinador i la velocitat d'internet. D'aquesta manera ja ens ho col·loca tot automàticament, sense ser expertes en la matèria. No cal. La següent full que ens trobarem serà la resolució del llenç i els frames per segon. Si teniu la possibilitat de posar-lo a 60 sempre que sigui possible, molt millor per la qualitat de la imatge. Com podeu veure, és la resolució de la transmissió i o la gravació i que a més no afecta. La resolució del llenç no afecta amb la qualitat de la imatge. La resolució actual pot ser reduïda del llenç per reduir l'ús de recursos o del bitrate. Penseu que el bitrate és la qualitat de la imatge. A més, també pot consumir molt, ja que quan major tassa de bitrate tinguem, major pes tindrà l'arxiu, en aquest cas el vídeo. Millora també la seva qualitat. Vamos, que la tassa de bitrate dependrà de que aquesta imatge es vegi bé o es vegi malament. Per tant, a vegades és bo fixar-se en la tassa de bitrate només pel pes del tamany i el tamany de l'arxiu, sinó més bé per la qualitat de lo que s'està streamejant o s'està gravant. Passem a la següent pantalla que ens sortirà quan li donem a següent i serà el servei en el que anem a streamejar. Per què? Doncs perquè depèn del servei que anem a streamejar, la configuració de l'OBS serà diferent per adaptar-se a les necessitats d'aquesta plataforma de stream. Veieu, per exemple, preferir codificació per hardware, que això redueix una mica l'ús de la CPU, i després també ens diu estimar bitrate con una prova d'ancho de banda. Això també ens ajuda, que jo sempre ho recomano, perquè d'aquesta manera sabrem quin és el bitrate al qual nosaltres podem arribar. No anem a apretar la maquinària, perquè si apretem la maquinària, crec que s'ha acabat això de gravar vídeos, i no és el que volem. Quina és la següent imatge? No us assusteu perquè us sortirà aquesta imatge que és com la codificació dels televisors, doncs exactament el mateix. Aquí el que està és provant l'ancho de banda, està provant les especificacions prèvies i després la configuració final, i una vegada li diem aplicar la configuració, una vegada acaba aquesta part, ens sortirà un llistat de les diferents especificacions. Estem d'acord? Sí, apliquem configuració i automàticament plam, ja tenim la configuració de l'OBS. Però anem a veure uns petits detalls per entendre bé què és el que acaba de passar. I ara sí, anem a entrar en matèria de configuració. A veure, aquí, el primer de tot és el que vos explicava, que lo principal que heu de tenir claríssim és la eixida, la sortida. Vale? Aquí vos explicava abans que tenim la qualitat de gravació, la qualitat d'emissió. Jo ara mateix no puc tocar tot, però vaig a explicar-vos 5 cèntims de lo més bàsic. Pot ser molt liós perquè n'hi ha moltes coses, n'hi ha moltes tecles, però com hem dit abans, l'objectiu d'aquestes píndoles és que ho pugueu fer de manera automàtica i fàcil i senzilla. Per exemple, lo important és l'encoder, ¿vale? O en aquest cas el codificador de vídeo, que el que intentem és que si teniu, per exemple, una targeta com la meva, que és NVIDIA, és millor utilitzar la codificació del nostre hardware. Per què? Doncs perquè d'aquesta manera la càrrega de treball la redueixes, ¿vale? I no se sobrecalenta tant la maquinària a l'hora d'emetre i de gravar. Vale? L'escala d'eixida, si teniu la possibilitat, la feu a 1080, en aquest cas seria 1920 per 1080, i per què? Perquè això té que veure amb el que hem explicat abans del bitrate, la qualitat en la que estem streamejant o gravant la imatge. D'acord? Quines variables entren dins d'aquesta codificació del bitrate, d'aquesta configuració del bitrate? Tenim la resolució, els frames per segon i la connexió. Tot això té a veure per a una bona qualitat d'imatge. Com podeu veure, la meva tassa és de 6.000. Vale? Per exemple,
Què passaria si jo tinguera una càmera que només arriba a 720? Doncs tindríem que tindre el bitrate del vídeo hauria d'estar en 3000 i després l'àudio hauria d'estar a 128, d'acord? Això és una configuració, com podeu veure, molt bàsica i que a més ve automatitzada per la configuració automàtica de l'OBS. Però perquè entengueu aquests dos conceptes molt bàsics de la part de la sortida. En el cas de la part del vídeo, sí que és important que lo ideal per a un ordinador normal és 720 amb una tassa de FPS de 30. Amb això vos assegure que podreu tindre una bona qualitat de vídeo. Si podeu pujar a 1080, evidentment tindrem una tassa de 60. Estos conceptes és més quedar-vos amb la copla de com se veurà en 720 i 30 frames FPS i com se veurà en 1080 i 60. Vosaltres configuració automàtica i quedeu-vos amb aquestes dades. Una vegada tenim aquesta configuració automàtica i els 4 conceptes bàsics i de les seccions dels ajustaments que necessitem, que no necessiteu res més, anem a veure com muntar el nostre lloc de treball, per dir-ho així, o el nostre entorn virtual de stream. Com us he explicat abans, totes aquestes opcions són les bàsiques per a poder tindre un concepte bàsic, si heu vist els anteriors píndoles relacionades amb Twitch i relacionades també amb el Canva per a poder generar el material i els overlays que ens faran falta. I començarem, per exemple, per el tema de la càmera. És molt important també conèixer la vostra càmera. Les propietats del dispositiu de la càmera de vídeo les tenim així. Primerament triarem quina és la nostra càmera, després anirem baix, triarem personalitzat per si dins de les nostres possibilitats podem posar-lo a 1080 i màxims de frames. Sí que és veritat, també vos dic que vosaltres ho veureu a mesura que aneu utilitzant la càmera, que és el que més vos convé. Per la resta, sí que recomano, en aquest cas no capturarem àudio, perquè ens interessa capturar àudio des del micro, en el cas de que disposeu de micro, i ja està. La configuració de la captura d'entrada d'àudio és molt fàcil, només hem de triar aquí i enllestit quina és la que ens interessa i quin és el micro d'entrada, i ja està. I com podeu veure, aquí baix en el control de l'àudio podreu controlar també la configuració, d'acord? I la configuració avançada. Aquí podrem moure una mica el balanç, és que no vull que vos ratlleu darrere, podeu moure una mica el que és el balanç i el volum de l'àudio, depèn del que vos interessa. Jo recomano sempre que feu comprovacions amb la monitorització i sortida. D'aquesta manera podreu escoltar-vos alhora que podreu monitoritzar com va l'àudio i el nivell d'àudio. Eviteu per damunt de tot que vos arribi al roig, perquè si no s'escoltarà molt estrident i s'escoltarà com brut i trencat. Així que intenteu dins de lo possible no sortir d'aquests marges d'ací. Ho podeu controlar també des d'ací, però si ho teniu configurat prèviament, molt millor. Quina és la vostra sortida si teniu, per exemple, els cascos col·locats? En el meu cas, els Realtek HD Audio 2ND Output. D'aquesta manera, tot el que surt pels meus cascos que estan connectats a l'ordinador és el mateix que sortirà per aquest àudio de captura de sortida. Si voleu una configuració específica per a un objecte o aparell extern en concret, doncs en propietats triarem d'on volem que estigui sortint aquest àudio. Recordeu que tot el que sortigui per aquí s'escoltarà en la gravació en el directe, a no ser que tallem la veu. En la nostra càmera, penseu que en aquest cas la meua també té captura d'àudio. Per tant, d'entrada d'àudio, què farem? Doncs ens vindrem així, ens anirem a la captura de vídeo i aquí on posa utilitzar captura d'àudio solament, aquí, si voleu assegurar-vos i estar tranquil·les, utilitzar dispositiu d'àudio personalitzado. I automàticament, que és d'aquí, veieu, està començant a pujar el nivell perquè està capturant el meu so. Si jo ara desbloquejara el so d'aquí, s'escoltaria doble. Estos conceptes són molt importants perquè moltes vegades mos passa que «Ai, mare meua, és que s'està escoltant doble, o n'hi ha molt d'eco, o n'hi ha...» No. Intenteu sempre configurar per una banda el micro, l'entrada, i si la càmera té també possibilitat de captura d'àudio, deixeu-la per una altra banda perquè si no serà tot un caos. I sempre doneu-vos compte de com ho teniu, si ho teniu activat o no ho teniu activat.
La captura de pantalla és, per exemple, el que estic gastant jo, que captura tot el que s'està veient al monitor. D'acord? Si ho voleu així o només voleu mostrar una pestanya, doncs trieu aquí, captura, aneu aquí, trieu el que teniu obert de pestanyes en aquest moment, vale? I després ja la resta sense problema. Si voleu que es vegi el cursor, doncs el cursor i ja està. Què més? Les imatges. Recordeu que les imatges, dins de lo que és el preparar l'entorn del vostre directe, han de veure amb el fons del directe. Jo, per exemple, puc tindre aquesta imatge com a llenç, damunt del llenç, i després començar a manipular la resta d'elements que aniré col·locant per ací. Que me falta una altra imatge? Doncs anirem a imatge, obrirem, triarem una altra imatge, que s'obrirà una carpeta al nostre ordinador. Per favor, teniu-ho tot ben organitzat, perquè si no és un caos amb l'OBS, i d'aquí podrem fer agrandar o reduir el tamany. Altres propietats a tenir en compte, com podeu veure n'hi ha moltíssim, però recordeu, anem a fer-ho de la manera més senzilla i pas a pas. Podem transformar, per exemple, és a dir, podem girar de manera horitzontal, de manera vertical, d'acord? Podem estirar, podem centrar l'element en el llenç, podem fer moltíssimes coses. Però ja vos dic, de tot això que esteu veient, el més important és la transformació, perquè d'aquesta manera ens ajuda de manera automàtica també a editar el que estem veient. Per exemple, podem editar d'aquesta manera, que és retallant més específicament què és com volem la imatge o l'element que estem editant, podem girar-lo, i una cosa molt important, que és que l'OBS podeu gastar el Ctrl+Z. Això vital, crec que ens ajudarà moltíssim. Vale? Així que d'aquesta manera podrem anar col·locant i manipulant cada un dels elements que volem en el nostre directe, vale? Sempre i quan no satureu la imatge. Això és una recomanació, no satureu la imatge. Que estigui tot ben distribuït, amb espais entre els elements i tot el que és la vorera del llenç, importantíssim. Vale, doncs, repassem. Hem anat als ajustaments per a tindre una configuració automàtica de tot el que és l'OBS i ara acabem de veure els 4 elements principals que volem i podem col·locar dins del llenç de l'OBS i com els podem distribuir i una petita configuració de cada un. Amb això ja esteu preparades per a iniciar el vostre directe. Què vos ha paregut? Sí, n'hi ha molta teca, n'hi ha moltes coses, però si seguiu aquest pas a pas, que és molt senzill, com heu pogut veure, amb els 4 conceptes bàsics entendreu i després ja anireu superràpid preparant el directe. Això és el que vull, això és el que vull, això no ho vull i endavant. Recordeu, totes les escenes també són importants en el sentit de que la configuració bàsica que jo vos recomano és una intro, una escena de directe, que és on tindreu les càmeres i el contingut, i un final. Queda molt soso si vosaltres feu un directe directament amb la configuració o amb els overlays del directe com a tal. Jo vos recomano que feu una petita intro, una imatge estàtica amb un àudio, una imatge dinàmica creada amb el Canva amb un àudio molt senzill i al final lo mateix. Una imatge estàtica o una imatge dinàmica molt senzilla amb el vostre nom del grup o de l'equip o del centre i baix també podeu posar les xarxes socials amb una música molt breu, que el Canva ara també mos deixa. D'aquesta manera ja li doneu un altre sentit. No cal tindre un overlay espectacular, no cal tindre una càmera espectacular, un micro espectacular. Heu de tindre lo bàsic per a que se puga escoltar i veure bé, perquè al final el contingut el feu vosaltres. Si voleu alguna escena més, podria ser una escena, per exemple, només de càmeres i una següent escena que sigui només de càmeres amb una petita finestra on se vegi tot el contingut. Com vos he ensenyat abans amb el tema del navegador o d'una finestra que heu capturat externa i que voleu que surti mentre esteu xerrant. O simplement és que voleu passar unes imatges de lo que esteu explicant. Doncs el mateix. Deixeu els espais, com vos he dit abans amb el llenç, amb una distància suficient per a que no es vegi pegat a lo que són les parets del nostre llenç. Recordeu, crec que no me deixo res més, la configuració de l'àudio de sortida i d'entrada, tant per micro i tot el que s'escoltarà mitjançant l'escriptori. També teniu personalitzat per si voleu posar música i també teniu en compte que la càmera, si té entrada captura d'àudio, el silencieu. Si teniu algun dubte, ja sabeu on trobar-nos. Espero que hagi sigut entendible sobretot i que seguiu el pas a pas. Si vos salteu algun pas, no passa res perquè existeix el Ctrl+Z.
I bueno, mentrestant sortiran per aquí algunes imatges d'algunes configuracions de directe que vos puguen ser interessants fetes directament amb l'OBS i vos prometo que ha estat alguna vegada en 5 minuts. Tingueu tot el material que necessiteu de disseny per a l'OBS ben guardat i classificat i no tindreu cap tipus de problema. Bueno, que tinc moltes ganes de veure què és el que aneu a preparar, quines idees se vos ocorreixen i res, aquí em teniu si necessiteu alguna cosa. Dac!